Benvinguts a l'espai de l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre. L'actual crisi sanitària i també econòmica pel coronavirus ha afectat també un dels sectors claus a les Terres de l'Ebre, com és el sector primari, la nostra pagesia. Per abordar com està afectant i també per abordar la important campanya de l'arròs que tenim a les portes, parlem avui, entrevistem a Albert Pons, responsable nacional del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos. Benvingut a l'espai de l'entrevista, Albert. Gràcies, bon dia. Com esteu treballant aquestes setmanes? Com ha afectat a la pagesia? En quins problemes us heu trobat derivats de la crisi en la que estem? Bueno, doncs este confinament ens ha agarrat a tots molt desprevinguts, però bueno, ens toca acceptar. La natura no para i la pagesia tampoc ha de parar. En totes les precaucions que tots ja sabem, no? de màscares, de molta higiene, i ens toca treballar. És cert que ara estem parats, degut a aquestes últimes pluges que han vingut ara. Estem parlant de quantitats entre 100 i 120 litres d'aigua que han caigut aquí al Delta, i ara ens ha tocat parar. Però, en canvi, hi ha d'altres sectors, com el sector de la fruita, el que és la Ribera d'Ebre i l'Estia i a Ponent, les comarques de Lleida, que estan ara ja començant la clarida, i aviat començaran les varietats primerenques de préssec, cirera i tal, i llavors aquí aquesta gent ja necessiten mà d'obra, tot el que sabem, necessiten mà d'obra que hauria de ser vinguda de fora. Hi ha un tancament de fronteres, i el que farà serà que tinguin certs problemes a l'hora de tindre aquesta mà d'obra, no? que sempre han tingut. Es demanaven en aquest sentit les anomenades contractacions de proximitat, donat també la dificultat que hi ha en els desplaçaments interns i la mobilitat interna i les restriccions que hi ha de les persones que poden ocupar cada vehicle al mateix temps. Sí, sí. Tan aviat vam veure aquestes restriccions des del sindicat, des d'Unió Pagesos, i vam demanar a les dues administracions que una sèrie de mesures per tal que el sector no es quedés penjat, que no es quedés sense mà d'obra, no? Llavors, sí que vam demanar que la gent que està a l'atur, que sense perdre la seva prestació d'atur, poguessin anar a treballar. Llavors, se va fer-se una crida, si pot ser, a la gent local, que no hi haguessin desplaçaments molt llargs. Estem parlant que hi ha molta empresa familiar agrària, on amics, veïns i tal, molta gent que ara no treballa, podria treballar. Ara, això sí, el que no s'hi podrà acollir treballar això són autònoms que han hagut de cessar la seva activitat, o empleats, gent que està en un ERTE, això no hi podran ser, no? Però com se tracta de empresa familiar agrària, hi haurà molta diguem-ne, mancomunitat de feina. S'ajudaran entre uns i altres. Aquesta és una mica a trets bàsics el que per on van els tiros, no? Albert, ara més que mai també s'està fent una crida a la proximitat, al que sempre ve demanant el pagès, que aquest consum de proximitat, també l'administració local especialment està dient que es faran campanyes per fomentar, tornar a comprar als mercats i a tots els comerços que tenim al costat de casa. Este és el gran cavall de batalla del sector primari, la proximitat i el quilòmetre zero. És a dir, que no té cap sentit que hi hagi grans superfícies que estiguin obertes i, en canvi, mercats a l'aire lliure, on el pagès va vendre els seus productes de proximitat, estiguin tancats i no es pugui vendre. No té cap sentit. És a dir, el que nosaltres sempre hem demanat és la venda el més directa possible, el quilòmetre zero. Fa no massa vam tindre el fet desgraciat dels incendis a la Ribera d'Ebre. Quan van vindre els incendis, tots, la societat ens vam adonar que tots els camps que hi havien cultivats, sigui d'olivers, sigui d'ametlles, eren tallafocs naturals. Llavors ens vam adonar, no? Detrás d'aquests camps hi ha un pagès, sovint un pagès jubilat que no cobra ni 600 euros al mes. Llavors ens vam adonar de lo que és la proximitat. Hi hauria molt més camps cultivats si en lloc d'anar a les grans superfícies i molts cops comprar oli, per exemple, que estem parlant de 20 cèntims, molts cops estem parlant de 20 cèntims. Aquests 20 cèntims fa que hi hagi una explotació sigui rendible o no sigui rendible. És a dir, mireu la importància del quilòmetre zero. A part, el que és l'empresa familiar agrària, el que fa és que fixa la gent al territori. Estem parlant que Catalunya com a país, el 90% del territori és entorn rural.
i els pagesos que mantenim aquest entorn rural net, limpi i endreçat, són menys d'un 2%. Si aquesta empresa familiar va caient, aquest 2% anirà caient. Llavors ens trobarem en episodis com ara Ribera d'Ebre, que el terreny se converteix en verdaders polvorins. Hem vist també des del principi de l'estat de confinament en el que estem moltes prestatgeries buides als supermercats i com s'ha disparat la venda d'arròs també. Ara s'ha estabilitzat en quin punt està l'abastiment d'arròs que s'està fent també des d'aquí al Delta? Bé, ara com això m'ho ha agarrat que estem més o menys en un 60% de l'estoc de l'arròs que vam segar l'any passat fins a les, diguem-ne, les dues grans cooperatives que hi ha al Delta, no? Va començar a vindre aquesta demanda que ningú se l'esperava, però les dues cooperatives van demostrar que tenen una infraestructura, estan les dues preparades per absorbir aquesta demanda. És a dir, parlant dels dos presidents, les dues cooperatives, ni un ni l'altre, o sigui, ni una cooperativa ni l'altra, se van quedar sense poder servir. Van tindre que doblar plantilles, van fer més hores, van fer torns de les 24 hores, és a dir, 3 torns de 8 hores, i és a dir, les 24 hores van estar produint arròs blanc i en cap moment hi ha hagut cap client que s'hagi quedat sense arròs. És a dir, aquí rau la importància del quilòmetre zero. Imagina't un arròs que ve de 15.000 quilòmetres, que ve una febre com aquesta ha vingut de comprar arròs, de posar-nos arròs a casa i que diguéssim, ah, no, mira, espereu-vos, és que ha de vindre el barco d'aquí i d'allà, m'acabaríem tots matats. Aquí la societat ha de veure la importància del producte de proximitat. En aquest sentit, també hem vist comentaris o potser també derivats d'aquesta situació que estem i que també se va a comprar més i estem invertint també més diners en el que és la cistella d'alimentació, que s'havien apujat preus. En el cas del sector de l'arròs, en quin punt, en quina situació estan els preus? Doncs en el sector de l'arròs, els lineals, pràcticament el que és el preu s'ha mantingut. És a dir, que hi hagi sectors que ja s'hagin disparat, possiblement sí, però el que és el sector primari, mires la fruita, mires verdura i mires en aquest cas l'arròs i pràcticament s'ha quedat igual. Estem davant de les portes també de l'inici de la campanya de l'arròs. Com està afectant i com afectarà d'una banda la crisi pel coronavirus i de l'altra banda també tots els episodis de precipitacions que hem tingut en les darreres setmanes? Com ja ho deia abans, ens afectarà perquè ara ens ha agarrat en un moment que estàvem preparant les terres per a fer les anivellacions, aplicar l'adob, començar ja a preparar per a sembrar en sec. L'any passat, en aquestes fetges, en aquestes dates, ja estàvem ja sembrant en sec i a hores d'ara s'espera que tardéssim 2 setmanes llargues, comptant que no plogui més, a començar a treballar. Quan començarem a treballar, que haurem d'anar a les cooperatives, als llocs d'aprovisionament, a buscar l'adob, a buscar la llavor, clar, això se ralentitzarà molt perquè tot el personal està molt, molt preparat pel tema del coronavirus. Haurem de seguir tots uns protocols als quals no estàvem acostumats perquè arribaves allí, obries el remolc, carregaves i t'anaves. Doncs haurà de ser tot una mica més lent, però bé, haurem de passar per aquí. La situació és la que és i crec que la societat en general, el sector primari, hem entrat tots de cap, perquè és una cosa que és obvi, no?, que és la salut de les persones. Amb quin calendari a l'hora de soltar les aigües s'està treballant? Perquè la campanya podríem dir que es retardarà entre 2 setmanes i un mes. Sí, l'any passat, sobre el 15-20 d'abril, es van amollar les aigües. Sí que vam agarrar un episodi d'un mes de març de molt de vent de dalt, molt de mestral, i clar, la terra estava molt seca. Però, clar, ara, anant tot bé, anirem a mullar les aigües la primera setmana de maig, anant tot bé, dins el primer de maig, clar. Llavors, què passa? Que mos se solaparà tot, no? És a dir, que aquests anys en la sembra en sec, el cargol poma, doncs primer sembraves el sec, després ja entraves la sembra convencional i ara mos vindrà tot alhora. Voldrà dir, doncs, doblar personal, doblar maquinària, doblar esforços i dormir menys, clar. En quin punt de partida, tenint en compte també tots aquests condicionants, en quin punt de partida se comença la campanya en quant a context mundial, també podríem dir, perquè estem parlant del Delta, però també bona part de la feina que es fa també depèn dels tractats de lliure comerç que hi ha en altres
països, de les importacions, especialment de Vietnam, i també sempre a cada principi de campanya es pelea, podríem dir, també pels productes que s'autoritzen o que finalment no s'autoritzen. Quin punt de partida esteu? Sí, esta és l'altra, no? Sembla que els pagesos, pues, ja no som només pagesos de l'aixada del tractor i treballar la terra, no? Ara ja hem d'estar cada vegada més connectats, cada vegada estem dins un món més global i aquesta globalització ens pues, està portant que s'estan signant tractats de lliure comerç. Van començar en el tema de Sud-àfrica. Van començar a Sud-àfrica, on el sector primari sempre és moneda de canvi. S'ha agarrat aquesta moda. I el sector dels cítrics doncs, va ser moneda de canvi. Tots sabem com ha acabat el sector dels cítrics, no? Que a les Terres de l'Ebre era una important font d'ingressos on vivien moltes famílies i ara veus que estan camps abandonats perquè no es guanyen la vida. Vull dir, això ens ho va portar Sud-àfrica. No s'acaba. S'està aplicant l'acord en Sud-àfrica i en entra un altre, que és Mercosur. Mercosur, que són els països d'Amèrica del Sud, Brasil, Argentina, Uruguai, Paraguai, sector primari, torna a ser moneda de canvi, en aquest cas l'arròs. L'arròs on gradualment, d'aquí dos anys, podran entrar 60 milions de quilos d'arròs blanc, un arròs que no té res a envejar al que nosaltres produïm, però que està produït en unes altres regles diferents a les nostres. Nosaltres tenim unes limitacions en quant a pesticides, limitacions que ja no tenen. Allà tenen quasi 400 matèries actives que nosaltres aquí no podem aplicar i allà les estan aplicant. Aquest arròs no entrarà dins a la Unió Europea. Val a dir que Europa és deficitària quan arròs, però no perquè sigui deficitària vol dir que pot entrar a qualsevol, de qualsevol manera que estigui cultivat, això no. I ara l'últim tractat de lliure comerç és Vietnam. Vietnam també és un país que tots sabem que és un país que és parlar de Vietnam és parlar d'arròs, on se produeixen 480 milions de tonelades respecte als prop de 670.000 tonelades que es produeixen a l'estat espanyol. I a Vietnam, doncs, evidentment, també tenen una altra manera de produir, totalment diferent a la nostra, i que a la vegada estem parlant que el canvi climàtic, la emissió de gasos d'efecte hivernacle, aquesta arròs ha de vindre tant de Mercosur com de Vietnam, estem parlant de 15.000 quilòmetres. Les quantitats d'emissions que generarà portar aquest arròs d'allà aquí. Arròs que ve en una sèrie de productes que aquí al Delta, i parlo en primera persona, que a mi m'ho han fet, i ho trobo bé, que no tinc res que amagar. Ens fan analítiques de sol, ens fan analítiques d'aigua, ens fan analítiques de fulla. I quan tens l'arròs dins els sitges de la cooperativa, els silos, fan analítiques d'arròs closca, per tal que no hi hagi cap residu. D'acord? Així de ser. Però és que aquest arròs que ve de fora no passa aquests paràmetres. Llavors, tots aquests tractats de lliure comerç, aquests tres que t'he parlat, els tres tenen un denominador comú. Aquests tres s'aproven a Europa, s'aproven al Parlament Europeu, on hi ha uns eurogrups, uns grups parlamentaris que voten a favor o voten en contra. En aquest cas, els tres grups parlamentaris constitucionalistes espanyols, els tres principals, van votar els tres a favor. És a dir, que han votat en contra de la salut alimentària de milions de persones. I han votat en contra d'aquesta empresa familiar agrària catalana o espanyola. En aquest sentit, hi ha alguna novetat també en quant a l'autorització d'ús de determinats productes que reclamava la pagesia? Sí, perdó, això m'ho has preguntat abans. Sí, el que parlem d'aquests productes que allà estan aplicant i que nosaltres no podem aplicar. Aquí cada vegada la normativa és més restrictiva. Cada vegada ens van caent, nosaltres diem quan ja no pots utilitzar-los, no? Ens van caent productes. Fa dos anys va caure un dels productes que aquí utilitzàvem per a la pericolària d'arròs, que són els fongs que ens ataquen a les espigues, que era un producte específic per a la pericolària, ja no el podem aplicar. Ja estem tractant en productes que el dia que vindrà una pericolària forta ens farà molt de mal perquè no fan el que ha de fer. I ara també teníem un herbicida que fa molts anys que l'aplicàvem, que l'aplicàvem en presembra, és un antigerminatiu, i també mos ha caigut i no el podem aplicar. Val a dir que aplicant aquesta herbicida, després a l'estiu partint l'aigua, t'estalviaves d'aplicar molts herbicides. Ara mos ha caigut, mos ha quedat molt penjats, i ara, aquest estiu, possiblement els camps que es veien tan nets i tan impoluts al Delta, no s'hi veuran tant. En aquest sentit, tenen esperança amb els representants polítics, això a nivell de sindicat, per
rebre aquestes respostes i aquestes negatives o tal com plantejava la situació al Parlament Europeu, que en principi els representants polítics que coneixen la realitat i són els que acaben votant en contra, com dia, d'aquestes petites explotacions de l'empresa familiar, per què s'expliquen aquest sentit del vot que de vegades pot sorprendre? És que m'ho sorprèn moltíssim, este vot, no? Sembla com si dir, mira, tu has de votar això perquè recorda't que jo et vaig fer d'aquest favor. El que està clar que les indústries farmacèutiques i automobilístiques són les més beneficiades en els nostres acords. I clar, l'últim pregunta és per què voten en aquest sentit? I no m'ho donen una resposta clara, una resposta coherent, no te la donen. Miren cap al cel, miren cap a un altre lloc i no donen una resposta coherent de per què voten en aquest sentit. És algo que no s'explica, perquè estan votant en contra de la seva població, en contra de la gent que els han votat perquè ells puguin estar allà. Perquè, en canvi, sí que veiem com els representants polítics sebrencs sí que van presentant mesures al Congrés i al Senat que, de vegades, sí que s'acaben aprovant. El que passa que potser en termes de defensar la pagesia, que és com un terme molt ampli, que després veiem com al final acabem depenent d'Europa, no? I també s'acaba restringint per l'altra banda. Sí, sí, així és. De fet, ara el tema del coronavirus s'ha parat perquè hi havia una esmena presentada per part d'un partit polític degut a aquestes importacions que es van fer, tots acords de lliure comerç, però ara, clar, en el tema del coronavirus això s'ha parat tot, no? Però, clar, o sigui, a nivell d'aquí, a nivell local, i, clar, quan això anirà a Europa, doncs a Europa segur que quedarà un calaix perquè s'ha aprovat. I una cosa que està aprovada difícilment la tombaràs, no? Perquè són molts països que ho voten. Mentre estem tots preocupats i no n'hi ha pa menys per la crisi actual que vivim, el Delta cada vegada també està més fràgil, també per qüestions com la natura, com els darrers episodis de precipitacions i d'onatge que hem vist, que d'això no se'n pot escapar ni es pot parar, però mentre això també pot afectar a la supervivència també del sector primari i del sector de l'arròs. Com han viscut els darrers episodis de precipitacions? A la costa de Deltebre, per exemple, es va apostar per unes espècies de pantalles de sorra per intentar frenar la inundació i evitar la inundació de 3.000 hectàrees com no es va poder evitar amb el temporal que l'havia. Sí, el que s'ha fet ara és que s'han fet aquestes pantalles de sorra, però aquesta última llevantada que va vindre, ara fa una setmana, l'ha tornat a castigar i l'ha malmès, no? Sí, des del sector sempre hem demanat, i cada cop ho hem de demanar en molts de peus de plom, perquè hi ha sectors que no volen sentir parlar d'obra dura, deixarem la paraula obra dura, però sí que aquesta sorra que tu estàs posant allí, aquesta arena que tu estàs posant, si no va acompanyada en mesures d'acompanyament, per no dir obra dura, si tu no l'acompanyes d'algo i no la protegeixes en algo, aquesta sorra se n'anirà. És a dir, que ara tot això que va posar molta part se n'ha anat, s'ha desaparegut, normal, de la llevantada que va vindre, però aquí sempre al Delta diem una cosa, és a dir, si només pots fer un pam, fer-ne un pam, però fes-ho ben fet. És a dir, si només poden fer 2, 3, 10 quilòmetres, fes estos, però en mesures d'acompanyament que no vinguin a la llevantada i s'ho emporti. Ens trobem que el que és la zona zero, la platja de la Marquesa, hi ha terres que una aigua vam agarrar a la Glòria, ara hem agarrat aquesta altra aigua, encara no hem pogut entrar a treballar. Des del sindicat han presentat una sèrie d'esmenes, que ja arran del Glòria va sortir una ordre d'ajuts, però hi ha molt que parlar, com totes les ordres, no? S'han de presentar esmenes, ja les han presentat, per tal que aquestes... no sé exacte la superfície que hi ha, que no sabem si podran sembrar un o podran sembrar, que aquestes famílies, aquests pagesos i pageses, no perguin tots els drets que tenen d'ajut de la Unió Europea, no? Ja que estem parlant d'un fenomen, un fenomen excepcional, que aquí ningú té cap culpa. Bé, ningú com a pagesos. Va haver molta preocupació durant les hores més fortes també i els dies després del temporal Glòria pel funcionament de les bombes de les diferents estacions de bombament i la important tasca, sovint pot ser passada desapercebuda, però que fan també tot el sistema i l'arròs, podran funcionar en normalitat? Ja s'ha recuperat la normalitat en aquest sentit per la propera campanya? Sí, sí, val a dir que les dues comunitats de regants s'hi van llançar de cap.
possiblement la part esquerra, l'esquerra, la comunitat de regants esquerra va ser la més afectada, i si tot el que va ser el bombament de l'aigua salada que hi havia dins el delta per llançar-la a la mar, ja es va fer-se en aquestes bombes, se van refer els canals, se va treure tota la sorra, i podem dir que està tot operatiu un altre cop per poder treballar. Però operatiu no vol dir que ja estigui el problema solucionat de per sempre, no. És a dir que se va fer una reparació d'urgència, molt ben fet, van fer hores i hores, es vol dir, els empleats de comunitat i empreses externes perquè això fos així. Les bombes ja funcionen, però caldrà replantejar aquestes bombes si no se'ls ajuda, com he dit abans, en obres, en mesures d'acompanyament, si no se'ls ajuda vindrà un altre episodi tipus Glòria, que segurament que vindrà, i tornarem a estar igual. Albert Pons, responsable nacional del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos, moltes gràcies per ser a l'entrevista i seguirem de prop l'inici de la campanya de l'arròs, que esperem que respecte el temps. Gràcies a vosaltres i, com he dit abans, la natura no s'atura i nosaltres els pagesos tampoc. Gràcies. Gràcies. Bon dia, Albert. Bon dia. Ja veiem, pendents de l'inici de la campanya de l'arròs i també de com afectarà i com està afectant la meteorologia, que, com ja ho hem sentit, retardarà unes setmanes l'inici de la campanya, i també com pot ralentir-la totes les mesures que s'estan prenent per fer front a la crisi sanitària pel coronavirus.